Aquest divendres es presentava a l'Escala el llibre El setè camió d'Assumpta Montellà, un text que intenta descobrir què va passar amb un camió carregat d'or que els republicans volien treure del país al febrer del 39 abans no arribessin les tropes franquistes. En total era una caravana de 7 vehicles, 6 van arribar a França, el 7è no ho va fer mai. L'or venia dels dipòsits que la República tenia a Peralada, al castell de Sant Ferran de Figueres i a la mina de la Vajol. La presentació del llibre, organitzada pel Centre de Documentació i Recerca Històrica de l'Escala, anava acompanyada d'un audiovisual que posava en situació. I al 8 ja veient que li quedaven poques hores perquè els franquistes arribaven ja a l'Empordà. Va intentar creuar el pont d'Agullana, però en Lister, que feia aquella política de terra cremada, que era senzillament volar tots els ponts per frenar l'avanç franquista i cobrir la retirada, li va volar el pont d'Agullana. Per tant, era l'únic pont que quedava lliure per poder anar cap a França per carretera. Aquell camió carregat d'or, segons la memòria oral de la Vajol i d'Agullana, va quedar totalment interceptat. Va ser aleshores quan van anar a buscar uns pagesos de la Vajol que li deixessin les seves mules, els seus matxos d'abast, per poder descarregar tot el seu hort per passar-lo pel Coll de Lli, que era l'únic lloc on podia passar en aquell moment aquell contingut del camió. Va anar a buscar 14 mules de la Vajol, però va començar a carregar tot aquell hort en aquelles mules. Va intentar passar la frontera per la muntanya, el que passa que d'aquelles 14 mules no en va arribar cap al seu destí. I fins aquí puc explicar. La història del setè camió és una mica desvetllar aquest misteri, aquesta llegenda que està enmig d'aquest silenci de les muntanyes, de les alberes, de les muntanyes de les Salines, per intentar trobar aquest or que va desaparèixer.